Bona nit, què tal estan? Setmana i últims dies de febrer protagonitzats pel fort vent de mestral que continua deixant-nos ratxes que arriben als 100 km per hora. De fet, hem de dir que continuarem amb aquesta situació, almenys fins divendres, caracteritzada pel pas de núvols igualment i d'algun front que serà una miqueta més actiu que un altre, especialment divendres, que tindrem més núvols, possibilitat d'algun ruixat, inclús d'algun floc de neu en cotes altes. Mentrestant, les temperatures també estaran sotmeses a alguns canvis, de fet, continuaran pujant, però baixaran divendres per a tornar a pujar el cap de setmana. Ho concretarem en la previsió, ara mostrem els avisos de l'Agència Estatal de Meteorologia per a demà, que ens mostren aquest avís taronja a la zona del nord a causa de les ratxes de vent que poden arribar als 100 km per hora a les comarques de l'interior nord, en la costa al voltant dels 90 i cap a les comarques del sud, també a l'interior, superar els 70 km per hora. Per tant, demà ens espera un nou dia de vent, de fort vent, en què hauran d'extremar les precaucions. Hem de dir que aquesta situació s'allarga encara un dia més i així tenen les ratxes més fortes d'avui. A 100 km per hora han arribat a Vilafranca, a 95 a Fredes o a 85 km per hora de vent del nord-oest. S'ha registrat la ratxa més forta a Vinaròs. A Atzeneta ha sigut de 81 km per hora, 68 a Montanejos o 65 a Torreblanca. Altres de les xifres registrades avui. Vent protagonista d'esta última setmana de febrer i així en este gràfic expliquem com es formen aquests núvols tan característics de les situacions de ponent, uns núvols en forma de lentilla, lenticulars, que es formen en el nostre cas a sotavent del sistema ibèric. Les ones de vent s'ondulen en passar les muntanyes i fan que siga possible la formació d'aquests núvols que tenen aquest aspecte característic i que podran veure a continuació en les imatges accelerades que ens facilitava en Rafa Tena des de València. Uns núvols que en estos dies encara continuarem veient i que solen tindre este aspecte tan fotogènic. Una situació, la del ponent, que també ens deixa molt bona condició de visibilitat arreu de la nostra geografia. Podíem veure esta perspectiva magnífica des del castell de Cullera en imatges que ens envia Vicent Sabater. Pràcticament tot el golf de València s'aprecia des d'esta atalaya i de fet podem veure al fons el Montgó i el litoral sud del golf de València, núvols abundants, els que hem tingut avui al llarg de la jornada i la precipitació que ahir queia a les comarques del nord en forma de neu, per damunt dels 1.200 metres en cotes altes, però teníem esta magnífica panoràmica des de Morella que ens envia Joan Amela. Al voltant de 8 litres es registraren en el cas de la capital dels ports. Vent protagonista avui a la nostra geografia, imatge de Benavites que ens envia Josep Colàs i en general vent que ha sigut present al llarg de tot el nostre territori, amb núvols que travessaven les nostres comarques, avui sense precipitació, imatge de València, de Sebas Hill, en algun moment el cel ha arribat a quedar tapat, però núvols que van amb molta velocitat empesos per aquests forts vents en capes mitjanes de l'atmosfera. Mar en calma després d'uns dies en què l'han tingut molt més alterada i situació també de nuvolositat de ponent característica a Xilxes, imatge de Juan Ramon Varelles. I a les imatges del Meteosat el que podrem destacar és el pas d'aquests successius fronts i la nova massa d'aire prou més freda que la que ahir permetia que tinguérem unes temperatures ben altes per damunt dels 20 graus, avui han baixat sensiblement, ahir tenim aquests núvols ondulats i aquesta ondulació que ens mostràvem que afecta el nord peninsular i sobretot l'aspecte granulat dels núvols que venen darrere, que és la massa freda que comença a afectar-nos i que de fet farà baixar les temperatures els propers dies. A la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat de les últimes hores, el que podem veure precisament és el pas d'eixos núvols que afecten sobretot en forma de front la zona del nord peninsular i la massa d'aire fred que ve darrere i els núvols que han sigut abundants avui a l'àrea sud del Golf de València, com podíem veure en les imatges que ens han fet arribar els nostres col·laboradors. Han sigut abundants en alguns moments i han arribat a tapar el cel. Avui sense conseqüències, sense possibilitat de precipitació, com a molt alguna gota que se n'hagi pogut escapar. I repassem ja les temperatures, unes temperatures que han baixat respecte a ahir. Ahir varen ser ben altes, superant els 20 graus en bona part de la façana litoral. Avui hem tingut uns valors que no han arribat a tocar-los i de fet han baixat entre 3 i 5 graus segons les zones. A Castelló hem tingut uns valors que han oscil·lat entre els 16 i 17 graus a la capital, 15 a Onda i Benicarló, 11 han registrat a Viver, 12 a Sant Mateu i 7 a Morella. Altres temperatures de les comarques centrals ens deixaven uns valors que s'han situat al voltant dels 18 graus de Gandia de València, que ahir superaven els 20, els 16 d'Alzira, 14 de Bunyol, 16 d'Ontinyent o 10 d'Utiel. Cap al sud les temperatures també han baixat, ha sigut un descens que ha afectat tot el territori. Hem tingut uns 18 graus a Elx o a Alacant, i recordem que arribaren als 23 en el cas de la ciutat d'Elx, 16 s'han registrat avui a Dénia, a la zona d'Orihuela, 18 graus de temperatura i més fresca a les comarques de l'interior, amb 12 graus a Villena i Alcoi.
I al mapa isobàric previst per a demà al migdia continuem amb l'anticicló atlàntic que ens facilita aquesta entrada de vent amestralat, la borrasca situada a Itàlia, com veuen, isòbares molt juntes entre una estructura i l'altra, que és la que ens fa parlar d'aquest vent que continuarà sent el protagonista els propers dies. Divendres ja fluixarà, però entre demà i demà passat hem de continuar parlant de vent de mestral que anirà guanyant força, especialment a les comarques del nord, i que deixarà de nou ratxes que poden superar els 100 km/h. Demà les temperatures pugen lleugerament i de vesprada parlem de més núvols, sobretot a causa d'aquest vent i de l'arribada de nova nuvolositat de ponent que no tindrà conseqüències a les nostres terres. Es formaran a sotavent de les muntanyes, vent que continuarà bufant moderat o fort i que també serà present tant al centre com al sud del territori, amb nuvolositat variable, abundant a partir de la vesprada en alguns punts de l'interior, però sense més transcendència ni a les comarques centrals ni cap al sud, on el vent serà el mestral que anirà bufant al llarg de la jornada. Hem de dir que per als dies següents sí que tindrem alguns canvis. De fet, arriben nous fronts al llarg de la setmana. El més actiu serà divendres, però dijous parlarem d'un vent que anirà perdent força, encara present sobretot cap al nord, temperatures cap amunt, ambient relativament càlid, i en general parlem que cap a les comarques de l'interior parlem divendres d'aquest front que arribarà, deixarà el cel tapat i pot deixar precipitacions en general de caràcter dèbil, però que poden acabar afectant algun punt també de la costa. Es traslladaran des de l'interior cap al litoral i el front acabarà deixant precipitacions repartides de manera irregular en forma de neu en cotes altes, amb una temperatura que baixarà. El divendres serà un dia més fred per a tornar a recuperar-se a partir del dissabte. S'espera un cap de setmana especialment càlid, sobretot diumenge i dilluns, on les temperatures poden ser ben altes i contrastar amb les que hem tingut en el dia anterior. Per tant, setmana de final de febrer, caracteritzada pel pas de successius fronts que deixaran, sobretot divendres, algunes precipitacions, on també baixarà la temperatura, però per a tindre un cap de setmana caracteritzat per unes temperatures que seran ben altes, especialment el diumenge. Acabem amb imatges del que ha sigut la jornada, les que ens ha fet arribar al llarg de les últimes hores, i aquests núvols rogencs que anunciaven el ponent d'avui a les comarques del nord i la nuvolositat abundant que hem arribat a tindre en alguns moments de la jornada. Recorden que poden enviar fotografies a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.